Ya, está grabando. Ah, vale, bueno. Esto se cortará, supongo. Bon dia, estem aquí amb l'Alba i amb l'Oxana, que ens van explicar el sistema polític que hi ha a Espanya, el d'Alemanya i el d'Ucraïna. El sistema polític d'Espanya és la llei d'Hondt. Ens pot explicar en què consisteix? Alba, sisplau. Bueno, doncs la llei d'Hondt és un sistema de repartició, la va inventar el senyor d'Hondt, aquest. És un sistema de repartició que no sols es pot utilitzar en coses com eleccions, és un sistema de repartició d'estadística on els resultats obtinguts es van dividint per números enters, aleshores el resultat final dona més privilegis a les persones que obtenen més majoria. Aleshores no és una repartició 100% justa i sempre afavoreix a les zones geogràfiques, i parlem de les eleccions, on s'obtenen més número de votants. Pues una petita correcció. Parlem no del sistema polític, sinó del sistema electoral, no? Perquè el sistema polític és una mica més complicat. Llavors, diuen que els experts diuen, i nosaltres els creiem, que el sistema que s'utilitza en Alemanya és més just, perquè allí cada votant té 2 vots, i la meitat dels vots va per representar una persona del seu territori. I aquí es tria una persona amb una majoria simple, és a dir, qui té més vots físicament representa aquest territori. Però l'altra meitat s'utilitza altra llei, que es diu, com tu m'explicaves avui? La llei d'Are. La llei d'Are. Quan cada grup polític que participa en les eleccions obté escons en funció dels vots que ha obtingut. I s'aplica una fórmula de proporció, no? És així? I com que és la meitat i meitat, es creu que d'aquesta manera les eleccions són més justes i llavors els petits grups també tenen oportunitat d'estar representats al país. I a Ucraïna el sistema que nosaltres, o que la gent aplica a Ucraïna, es canvia també. Per nosaltres, les eleccions democràtiques és una cosa relativament nova, perquè mentre Ucraïna estava o formava part de la Unió Soviètica, les eleccions existien, però era una cosa més formal, perquè vosaltres estudieu que era un sistema polític on governava només un partit. Teòricament, cada territori tenia que triar una persona per representar el seu territori petit, després aquestes persones tenien que triar un líder més important, però com que era només un partit i només una ideologia, aquestes eleccions eren totalment una formalitat. Com que et donaven només una opció i tu podies anar a votar o no. Poca elecció tenies. Llavors, als anys 90, 91 i definitivament en 93, Ucraïna s'ha establert com un país-nació i al principi també per l'herència d'aquest sistema totalitari s'aplicava també la norma de triar un amb la majoria absoluta, que encara era 50% més un, per això me recordava d'això. Però a poc els països de l'est també aprenen més de normes democràtiques i canvien. Llavors jo crec que Alemanya és un gran referent per a Ucraïna i ho intenten fer com a mi. Però realment, com que faig anys aquí vivint i no participo, no voto a Ucraïna perquè realment no sé quin president o quin parlamentari és millor per ells. Sí. Jo sé quan hi ha eleccions, però no participo perquè penso personalment que no és just que ho ha de decidir la gent que viu allí i ho saben millor. Exacte. I la d'Hondt s'utilitza a països d'Europa com Espanya, França, i la d'Are sols en Alemanya i en Ucraïna. Jo crec que no. Ja no. Doncs, però sí que ens agradaria que a Espanya aquestes coses es milloraren i es pensara quin
quina altra forma de participació i de distribució dels escons es podrien fer perquè tot sigui una miqueta més equivalent i més just. Perquè, a banda de la llei d'ONT, també tenim lo de la repartició territorial dels escons. Cada comunitat autònoma obté 2, cada província obté 2 escons i la resta es distribueixen, de tal manera que no es distribueixen equitativament. Hi ha províncies que obtenen més que altres que obtenen menys, i aleshores partits minoritaris, perquè sempre això els més afectats són les minories, partits minoritaris, com per exemple, poseu un exemple, com soc de València, poseu el meu exemple, un partit del País Valencià com Compromís ha obtingut un escó a Madrid, un escó nacional, i és injust perquè si això fos equitatiu, hauria d'obtindre més escons a banda d'un. Hi ha altres països, hi ha altres partits polítics que han obtingut menys, després, nacionalment, han obtingut més escons. I això és el que no està bé distribuït a Espanya i el que volem canviar. Si podem. Algo més, Ainhoa? Bueno, també us volia comentar que a aquestes eleccions hi ha hagut majoria absoluta totalment del PP, perquè em sembla que a totes les províncies, excepte aquí a Catalunya, a Sevilla i al País Basc, hi ha hagut majoria absoluta del PP, aquí hi ha hagut del PSOE, del PSC, a Tarragona, Lleida i Girona del CiU, al País Basc d'Esquerra Republicana i d'altre partit que no coneixem, i a Sevilla del PSOE també. Sí, per això, que el sistema electoral d'Espanya no és tan just com el d'Alemanya o el d'Ucraïna. Clar, si aquestes mateixes votacions, en lloc de ser amb la llei d'ONT, fossin amb un altre tipus de llei més justa, possiblement el PP ara no governaria amb majoria absoluta, perquè en realitat té el 44% dels vots, que no arriben ni al 50%, doncs és menys, no és majoria absoluta, i escons té més del 50%, que és la cosa que no casa és eixa. 180, sí. O sigui, té més de la meitat i té menys votants. Doncs aleshores alguna cosa no va bé i l'hem de canviar. Doncs bueno, això és tot. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Vinga. Adéu.